entrada d'honor, gràcies per la seva assistència. Em dic Rafael Ribó, soc per a l'elecció del Parlament de Catalunya el 5 de juny de Catalunya i d'acord amb l'Estatut de Catalunya tinc l'encàrrec de garantir els drets i llibertats de tothom davant de totes les administracions i de totes les empreses privades que prestin serveis d'interès general, com pot ser electricitat, telefonia, gas, aigua, transport, finançament, serveis funeraris, etc. Tinc la sort de presidir una institució que es diu Síndic de Greuges, a majúscules, jo sé que seria el síndic a minúscules, on hi ha un conjunt de gent especialitzada en diverses matèries que es dedica a atendre els escrits, les trucades, els correus electrònics que rebem per part de la possibilitat de 7 milions i mig de persones que som a Catalunya, ja siguem els que es poden reclamar descendents de Martí l'Humà o de Jofre Pilós, dient que porten aquí generacions a casa nostra, ja siguin els que fa 20 anys van venir d'altres terres, ja sigui el que fa dos dies ha arribat de l'Equador o de Gàmbia a qualsevol país. Ja sigui una persona que té feina o aturada, una persona gran o un noi o una noia de 12 anys, ja sigui una persona com les que estem aquí en llibertat, ja sigui una persona que està al Catllà o a Lians, a qualsevol centre penitenciari de Catalunya. Permetin publicitats. 900-124-124, telèfon gratuït. 900-124-124, fàcil, corre, sisplau, perquè hi ha molta gent a Catalunya que no sap que hi ha un servei que es diu síndic, gratuït, per atendre els problemes que la gent pugui tenir respecte als seus drets davant de totes les administracions i davant de les empreses privades que donen serveis d'interès general. Els ho repetiré diverses vegades però no s'han oblidat, tant el número com perquè ho facin córrer. Evidentment poden escriure electrònicament o per correu ordinari i poden, com fem sovint, atansar-se a la gent que en nom meu estan recorrent 4 dies a la setmana per tot Catalunya, els que dic carinyosament obrim una pica perquè amb cita concertada se t'atengui i evidentment es poden venir a veure el passeig Lluís Companys número 7 de Barcelona. Nosaltres vam rebre una queixa, que és un escrit electrònic o físic o després de la trucada se transforma, de la plataforma Far Soroll sobre la problemàtica d'on som ara. Que quedi clar que fer una queixa al síndic és un acte democràtic, és un acte valent i és un acte que ajuda a millorar les condicions de la nostra societat, de tothom. Jo em trobo amb gent que té por a fer una queixa perquè li fa por la represàlia i per això dic que és valent. És democràtic perquè si el que em plantegen o el que ens plantegen té base i ho treballem i aconseguir la resposta informativa de l'administració o de l'empresa de la qual es queixen continuem pensant que té base, comencem a elaborar programes i propostes perquè solucioni aquell problema. Però no només serà aquell problema per uns, serà per altres i serà pels que poguessin tenir-lo després. Si no té base, amb els arguments més clars que podem, fem la pedagogia i dir que no hi ha motiu per la queixa. I cada any de les 50 i escaig mil persones que tenim, doncs hi ha un percentatge que sembla més del 20% que els diem que no hi ha motiu per la queixa. Nosaltres vam agafar amb força el tema que ens vam plantejar, que entra en un capítol que curiosament enguany ha estat el segon tema de queixa a tot Catalunya, la sostenibilitat. El primer tema de queixa normalment a Catalunya i a qualsevol societat democràtica era
la burocràcia. Jo no sé on anar, no m'atenen, no em responen, no em deixen veure l'expedient, em maregen. El procediment administratiu. Això fa uns anys que hem anat perdent llocs perquè tot el paquet social, el que vostès coneixen com a llei de dependència, l'autonomia personal, els temes de salut, els temes, tot el paquet social, òbviament per raons de la crisi, va passar al primer lloc. Però la sorpresa d'enguany és que tot el paquet de sostenibilitat, què fem en el territori, com vivim, des de la gent de trens dignes fins totes les temàtiques de la contaminació acústica, estan i formen part del segon bloc del número de queixes que ha rebut el síndic de greuges enguany. Perdó, enguany, vull dir 2016, exercici tancat, que acabem de presentar amb tota la seva memòria, vam fer-ho de febrer al Parlament de Catalunya. Nosaltres cada any presentem un informe amb tota l'activitat del que fem. Entre el Parlament, final de gener, principis de febrer, i el tenen immediatament en català i en castellà íntegres al nostre web i en anglès i en francès al cap d'un temps en resum i també en baranès, que és la llengua oficial de Catalunya. A banda d'aquest informe, cada any en novembre entrem a l'informe dels drets dels infants. Cada any, a finals d'any, presentem l'informe dels drets de les persones privades de llibertat. Estiguin en una presó, en una comissaria, en un centre de justícia juvenil, amb una institució d'educació especial, amb un geriàtric, amb un psiquiàtric, etc. I cada any, des de l'any passat, per nou encàrrec, presentem un informe sobre com a quan s'ha exercit un dret que segur la majoria de vostès desconeix que tenen, se'n diu accés a la informació. Des de fa 2 anys tenim dret a saber-ho tot. No pot haver res públic que no pugui ser conegut. I aquest és un dret esplèndid, fonamental, hem trigat molt a aconseguir-ho perquè Europa feia temps que hi era, però que ara el tenim i que es coneix molt poc perquè s'està fallant en no fer prou campanya de formació, d'educació, d'informació que existeix i que pot ser un instrument democràtic per saber què és una major, què és una major altra, què es gasta major, què es gasta més l'altra. Tenint en compte més, i permeti'm que els digui abans d'entrar plenament en matèria de la queixa, que els drets es conquereixen més enllà de les lleis. Per més discursos que ens facin de que ens hem de tenir a la legalitat, mai s'ha conquerit un dret en el pur límit de la legalitat. Les dones fa un temps no eren considerades subjectes de dret per anar a votar i la llei prohibia que votessin les dones. Si ens haguessin quedat amb aquella llei, no hi hauria hagut aquest dret. I podríem donar-hi molts exemples de com les societats humanes, amb els seus moviments reivindicatius democràtics, han anat traspassant les lleis per aconseguir drets que després s'han reconegut en codis de drets o en tractats que els han sancionat. El dret que avui ens ocupa, el dret al descans, està encara poc reconegut per les lleis. I hem d'anar encara més enllà empènyer-lo perquè sigui real i efectiu. Poden haver lleis, com el mateix Estatut, o com la mateixa Constitució Espanyola, o com la Carta Fundacional de les Nacions Unides, que en un dels seus apartats tinguin declaracions molt boniques. Tothom té dret al treball. I tenim un 17% d'atur. I ningú pot anar a un tribunal i dir, escolti, doni'm feina, perquè tothom té dret al treball. Això són horitzons que hem d'anar posant per aconseguir-los. Doncs bé, el dret que ens ocupa, el dret al descans, és, en alguns aspectes, i segons els graons, fins a grau temes que parlem de Tarragona ciutat, els hem d'anar apuntalant, consolidant i aconseguint i empenyent també que si cal canviïn les normes. Vàrem parlar amb els que ens van presentar la queixa del 2016, després va venir el 2017, una porta
un centenar i escaig de signatures al darrere, l'altre vora més d'un miler, i els han proposat que avui, al mateix temps que aquest matí, a la ciutat de Barcelona hem presentat l'informe del dret a la convivència, ens explicaríem aquesta tarda a Tarragona i entraríem un col·loqui amb vostès a l'estona que no hi ha el temps d'aquesta xerrada. Fa uns anys vam presentar un primer informe sobre contaminació acústica i l'any passat sobre l'oci nocturn. Enguany l'hem intentat incloure tot i ja ho tenen penjat al nostre web. O sigui, del que els parlaré ara ho poden consultar després entrant electrònicament i continuo la publicitat a les 3W síndic.cat. I si ens volen escriure, síndic@síndic.cat, com senzill. I el telèfon, 900-124-124. Què diem en aquest informe? En aquest informe, a l'últim, el dret de la convivència, analitzem, està en l'índex, que hi ha un dret, que és el dret a la ciutat, el dret a viure a la ciutat. El teixit urbà. Quan diem ciutat no volem dir la capital, ni volem dir una macroconcentració, ni un espai urbà. I analitzem un conjunt de molèsties que afecten aquest dret, des de les terrasses, fonts de soroll, habitatges d'ús turístic, vehicles més enllà de l'automòbil, començant també per l'automòbil, la manca d'accessibilitat, molèsties que poden venir derivades d'esdeveniments, de festes o de concerts amb poc control sobre els drets, i aleshores acabem l'informe amb un conjunt de conclusions. Aquest informe, i la mà, és un de més dels que fem, a part d'aquells 4 que fem l'any, és a dir, 4 que fem cada any llei, i en fem de monogràfics quan creiem que hi ha un tema que és suficientment important perquè rebem un suficient nombre de queixes o perquè hem vist que és molt punyent en la lesió de drets i l'estudiem monogràficament. I ho podeu fer gràcies a rebre també informacions com les que es poden facilitar a vostès. No tenim un laboratori on allà experimentem tot el que passa a Catalunya. Sovint on hi ha premsa que diu, escolti'm, quanta gent té... I jo els he de preguntar, jo no ho sé. Jo li vull dir, quanta gent que té això que em pregunta ha vingut al síndic. Però no som l'Observatori Universal. I més, si podem parlar avui de convivència a les ciutats i de soroll i de terrassa, el que sigui, és perquè tenim moltes experiències com la que ens van portar, que les hem estudiat, que les estem treballant, com en aquest cas que estem en curs de treball, i podem anar elaborant. Per tant, el síndic pot ser l'Estatut amb el que diu de drets que hem de garantir i totes les normes per sobre l'Estatut des dels tractats internacionals. Pot ser la gent que hi treballa, gràcies a la qual és una llista, sense la qual jo no podia parlar, mèrit d'aquesta gent, però també tota la gent que es connecta amb el síndic i que li aporta aquesta informació. Si no hi va ser per la gent de drets dignes, no hauríem pogut aconseguir que el deurament parés a l'Aldea, o que ara torni a ser més barat Nou de Cona, que no pas no podia pel País Valencià, que abans era més car. Si no hi va ser per la gent de la plataforma a la Sénia, no estaria el tema de la plataforma Castor a la Comissió Europea i als tribunals europeus. Han utilitzat el síndic, clar que l'han utilitzat, és a dir, ho ha estudiat, ho ha transformat i ho ha tramès. Però el mèrit el tenen els que fa molts anys estan a la plataforma La Sénia lluitant en contra dels terratrèmols, en contra del que significa el magatzemament de gas, en contra del que ara paguem tots els que utilitzem gas, tots els contribuents, un rebut, una part del rebut, perquè es paguin els 4.150 milions d'euros que és la factura perquè la societat de Sant Florentino en Pérez cobrés la seva inversió. Nosaltres diem que el dret a la ciutat s'ha de recuperar plenament. És un dret a disposar de l'espai públic per l'ús dels ciutadans i que han de poder gaudir amb les mínimes molèsties possibles del seu domicili, del seu descans, i això de prevaler per damunt de tot. Les nostres ciutats estan massa encara construïdes a l'entorn de l'automòbil. Més del 50% de les energies que tenim a les ciutats van per l'automòbil. I això és un contrasentit. I qui es pensi que estem fent una mena de discurs antiquat, que circuli una miqueta pels països més avançats, i vegi què és el que està passant. Nosaltres mantenim
que el primer agent contaminant en contra d'això és el soroll. El soroll atenta a la salut i atenta al medi ambient. I atenta a la salut dels que estan al costat, però a tothom. Que no es pensi ningú, ah, allò és una renòpia allà dalt. Va en contra de tot el conjunt d'aquella societat que permet la emissió d'aquest soroll. Com el fet que es circuli tan obertament per les calçades o ara ja en algunes ciutats, per les voreres, per tota mena de vehicles, també és un atemptat contra aquest dret de les persones a viure en convivència. En aquest informe tractem de les terrasses. No s'hi val que avui a les 5 li contesta un ajuntament a quina hora pensen tancar les terrasses? No, doncs a les 2 o a les 3 de la matinada. Hi ha algú que se'n va dormir normalment cada dia a les 2 o a les 3 de la matinada? Si un s'ha de llevar a les 7 i viu al principal sobre la terrassa, l'hem de sotmetre quotidianament al soroll que pot generar una terrassa fins a les 2 o a les 3 de la matinada? No és racional pensar que potser estem atentant les drets de les persones? És això tan senzill. Però jo sí, no m'ho he inventat. Encara veu cartes d'ajuntaments de nos. Hem pensat que les 2 o les 3 de la matinada. Un local intern, tancat, el podem insonoritzar. Podem controlar com a quan emet soroll. Però l'activitat a fora d'aquest local hi ha que fer una mercè. I donar mercè de formació, educació i d'una sèrie de factors. Règim sobre aquest tipus d'activitats, no només d'horaris, també de sorolls. Règim sobre el compliment i vigilància sobre altres tipus de fonts d'emissió de sorolls des de les obres públiques. Com és possible que utilitzi fer obres públiques a la nit? Pot ser que hi hagi un cas excepcional que sigui necessari. I evidentment s'ha de regular, s'ha de veure, s'ha de denunciar, s'ha de prendre les mesures, però no com a activitat, perquè així surt més barat. I evidentment el mateix pel que fa a les obres privades. O el que és el frau del turisme. Controlar aquesta activitat. La síndria no està dient prohibint, prohibint, prohibint. Està dient dret, dret, dret. Equilibrem l'activitat que sigui amb el dret. Però fem prevaler el dret, no l'activitat. Torno a dir, equilibrem, trobem fórmules perquè amb dues coses siguin possibles. Es puguin fer. Evidentment que poden haver pisos de lloguer turístic. Però el que no pot ser que el pisos de lloguer turístic, que és una activitat que té un impacte ambiental, no tingui llicència prèvia, per què no? O és que el turisme és molt important? No, no, sotmetem a la llicència prèvia, a un conjunt de controls. I sobretot apuntem en el futur cap a que hi hagi blocs de pisos turístics separats dels blocs on viu la gent quotidianament, que no tinguin en la seva escala algú que cada 3 o 4 dies està canviant d'inquilinos d'aquell pis, que poden ser encantadors o que poden ser gent que, com que estan 3 dies, no hi pensen tant en el que és aquest dret a la convivència. I el que crec que deia abans de les voreres i de la mobilitat, el síndic no està en contra ni del cotxe ni de la bicicleta, molt menys espai pel cotxe, segur, i control que les bicicletes compleixin les normes de tràfic. No pot ser que vagin contra direcció, no pot ser que saltin els semàfors, no pot ser que les trobis de cara amb una vorera estreta que tu has d'apartar-te si no vols ser abordat. I per tant, amb totes les normes ordenades s'ha de complir e informar els usuaris. Però és que ara han aparegut segways, patins, uns trastets que no sé ni el seu nom, que van amb uns motorets, tot això s'ha de regular. No pot ser el cap i qui pugui que la gent circuli per on sembli en contra del dret de la persona. Primer la persona. La persona a peu, la persona en transport públic i després regulacions per tot l'altre que ve a continuació amb aquesta escala, és el que estem escrivint en aquest informe. Parlem en aquest informe també d'una accessibilitat en els espais. M'han preguntat a la premsa fins a quin punt aquestes normes sobre el soroll es compleixen. I no, hi ha altres normes que tampoc es compleixen. Les lleis de fer tot accessible les hem hagut d'anar allargant en el temps perquè, evidentment, hi ha molta inversió a realitzar, que ens queden molts serveis públics que no són accessibles per a tothom. Hi ha un capítol que no m'hi aturaré gens,
que afecta també una població especialment propera d'aquí, potser una zona d'aquesta ciutat, que és el comerç il·legal i irregular al carrer, el més conegut com a top manta, que també afecta en aquest dret a la convivència, quan hem dit no s'hauria de permetre, s'hauria de fer política social per qui està en aquest tipus d'activitat i de debò vol inserir-se a la nostra societat, i s'ha de combatre frontalment a tots aquells que les màfies estan monopolitzant la producció de temes falsificats. Entrant ja plenament en la qüestió que se'ns va plantejar, nosaltres hem abordat tres temes molt concrets sobre els concerts a l'aire lliure durant les festes de Santa Tecla. Ho hem estat analitzant i hem demanat que es garanteixi que tot espectacle públic recreatiu que es duri a terme no vulneri els drets de les persones que viuen a prop, analitzant acuradament l'impacte acústic. Es poden celebrar molt activitats extraordinàries? I tant que sí, i està regulat per llei. La llei de Catalunya diu pot haver 12 activitats extraordinàries de l'any. Ara no fem la trampa, que també intenten fer el síndic. El Festival Sonar és una activitat extraordinària. Home, el Festival Sonar són desenes de concerts. Anem a veure què significa dimissió acústica i no colem de contraband a partir de feta la llei, feta la trampa. I se'ns plantejava tota la temàtica de com controlar això. Doncs bé, la primera qüestió que li hem dit a l'Ajuntament de Tarragona, faci vostè el mapa d'activitat, de mapa de capacitat, perdó, acústica de la ciutat. És l'única capital de Catalunya que encara no té. Que l'administració ha de veure en tota la ciutat, hi ha barris molt diferents, hi ha activitats molt diferents, com podem anar posant diversos tipus de barems sobre aquesta activitat. Hem recomanat que es prenguin mesures eficaces ja, tant per les festes com per les altres, que es facin mesuraments sonomètrics pertinents. No, és que no tenen raó, sí que tenen raó. Hi ha una cosa que es diu mesura sonomètrica, que està més que regulada internacionalment parlant, i ens en sortirem de dubtes, que s'analitzi acuradament aquest impacte acústic de les activitats, que tot el que celebri a l'aire lliure tingui les seves corresponents instal·lacions delimitadors, registradors acústics, per cert, i assegurar i anar seguint en el compliment, que no s'autoritzin més de 12 activitats extraordinàries i que s'elabori el mapa de capacitat acústica. Pel que fa a la segona, que vam presentar amb un milers de signatures, els he de dir que tal com em toca com a síndic, quan estem treballant un tema que encara no coneixem la resposta de l'administració, jo no m'hi puc pronunciar. Mantinc la més absoluta confidencialitat. I a partir d'aquí tenim una mitja hora ben llarga perquè em preguntin el que vulgui, em suggereixin el que vulgui, amb la qual no tanco cap porta, ni cap telèfon 100-24-24, ni cap correu electrònic, perquè ens continuïn fent arribar tot allò que ens sembli pertinent. Moltes gràcies i la paraula tenen vostès. S'identifiquessin i fossin ben precisos amb el que volguessin preguntar o suggerir. Així serem més efectius. Bona tarda. Gràcies, propietat de Tarragona. Em dic Josep Lluís, visc aquí a la Plata Alta i formo part de la plataforma Fal de Soroll. La meva pregunta és, quan es té la sensació que qui té que fer complir una normativa que existeix i que si es complirés segurament molts dels problemes que es plantegen no existirien, què es pot fer davant d'aquesta situació? A part de fer plataformes, que vostè diu que és el que mou i el que fa avançar les coses, d'alguna forma, sense que tingui un cost per aquestes persones, un cost econòmic, que no sigui dificultós, si hi ha algú que no sigui dificultós per poder exigir a les institucions quan hi ha que fer complir el que sigui, que ho faci complir. A veure, el primer, que entenguin que la societat es regeix democràticament. Els que tinguem acceptat sabem també com es regeix dictatorialment. Mercès a que la gent
actua, participa. La gent va arribar a pensar que la democràcia era posar un vot cada 4 anys, i és un greu error. Amb el vot elegim gent que ens representa per exercir uns càrrecs, però no estem donant un vot de confiança fins d'aquí 4 anys que ens tornem a veure on podem reiterar-los o retirar-los la confiança amb el vot. A l'any de temps, els que hem elegit han d'anar retent comptes i complint amb tot el que es programa a partir del debat entre tots els que han sortit elegits, que són de diverses formes de pensar, perquè hi ha partits, són part de la societat, i això és democràcia, i hi ha molts altres nivells on poder introduir la participació democràtica. I entitats com la seva plataforma és un subjecte més democràtic que té com a interès quelcom col·lectiu, com és el dret al descans en aquesta zona, i que expressa una forma de reivindicar que segurament s'haurà de posar en relació també amb altres que li expressa una cosa diferent amb matisos o a vegades amb elements contraris, això de la democràcia. Vies perquè això vagi endavant. Primer, l'articulació, ajuntar-se a la gent que pensa en una determinada reivindicació, en aquest cas que és la de combatre la possible manca de suficient tranquil·litat en una determinada zona. A part de l'articulació, l'expressió, o amb un escrit, o amb un manifest, o amb un article mitjà de comunicació, o amb un acte públic en una sala, un casal, anar-ho estenent. Després, evidentment, traslladar-ho a les institucions, la més propera, el barri o la de la ciutat, i que els seus representants la tinguin en compte i plantejar-los i apretar-se perquè la tinguin en compte. Després, si quan comencen a tenir problemes que això no avança, és quan funcionen altres mecanismes. Quins hi ha institucionals? El més important, per suposat, si hi ha drets clarament lesionats, hi ha el que se'n diu tribunals i poder judicial, que és una via que, evidentment, és llarga, costosa, però, evidentment, quan surt la sentència és el més ferm que pot existir una sentència. Una sentència és més ferma que una llei. Una llei no pot canviar el Parlament. La sentència, per canviar-la, s'ha de recórrer a tribunals superiors i, de vegades, ja no hi ha cap instància superior de recórrer. El síndic és un d'aquests instruments intermedis a recórrer, gratuït, capilar, o sigui, és cas per cas, no és globalment sobre la norma, que va més enllà de la llei. Nosaltres, i aquestes són les meves dèries amb els meus col·laboradors, no ens podem quedar només amb el que digui l'article 24, apartat 3, lletra C. Perquè potser l'article 24, apartat 3, lletra C, és un atemptat al seu dret en aquell cas concret. El Castor, dic el cas més flagrant que diu mai com a síndic, és una plataforma que es va fer amb un real decret o llei. Més solemne no podia ser. Real decret o llei, aprovat per les Cortes Generales. Era legal de totes les perspectives i era una barbaritat que va provocar 600 terratrèmols, i la barbaritat més grossa és que en capitalisme uns inversors, quan diuen no ens renta, recuperen tota la inversió. Clar, ja hem intervingut no dient és il·legal, dient és radicalment injust. Atenta els drets dels d'Alcanar, dels de la Ràpita, dels de Vinaròs, i atenta contra els drets de tots els consumidors i contribuents de la forma que s'ha subsanat. És un exemple esclatant que hem d'anar més enllà fins i tot el que diu la norma. Quan se'ns plantegen temes com el que s'han plantejat, l'estudiem, demanem la informació de l'administració que pot estar afectada, veure quins altres interessos estan en joc, i és quan, a partir de tot això, podem emetre una resolució perquè veiem com es podria solucionar. I abans que m'ho pregunti, no tenim ni policia, ni posem multes. L'Estatut ens donava poder de posar multes i vam dir que no, perquè si no ja deixaríem de ser un defensor, passaríem a ser un poder administratiu, ni tenim tampoc garjoles per tancar ningú. Doncs bé, l'any passat, 2016, torno a la memòria del 2016, de cada 100 vegades que ens vam considerar que el que tenia raó la continuava tenint malgrat el que ens deia l'administració, abans els he dit que un 20% els diables tenien raó, de cada 100 vegades que els diem que tenien raó
i l'administració, amb el que es deia, ens ho confirmava, i no rectificava, perquè molt sovint quan l'administració deia, escolta'm, aquest senyor Terró, ja canvien, i no han canviat, de cada any feien resolucions, d'aquestes resolucions, 86% van ser acceptades pels poders públics, totalment, 13 i... puc equivocar-me un punt amunt, un punt avall, 13 i escaig per cent parcialment acceptades i només un 0,6% no acceptades. Per tant, intentem anar empenyent perquè es vagin resolent les coses, contribuint a millorar l'administració. Perquè en la primera fase de la queixa, el beneficiari de l'actuació del cític serà el que el va plantejar. Al final, el beneficiari serà tota la societat, començar pel governant, perquè ajudem a millorar els serveis administratius. A l'any 2007, amb l'ajut de l'Ajuntament que aleshores governava la ciutat, es va aconseguir entrar dintre de la quarta convocatòria del Pla de Barris, la part alta, Tarragona. A partir d'aleshores hi va haver un canvi de govern a la ciutat, un govern que fins ara s'ha anat prolongant en el temps i que encara és l'actual que hi ha. Aleshores, la convocatòria va comportar una inversió per la part alta de 12.185.000 euros. Aquesta inversió s'havia d'executar en els 4 primers anys i la normativa permetia 2 anys més de pròrroga, o sigui 6 anys. Ara han passat 10 anys. Falta, com a despesa, per gastar la part alta, poc més de 6 milions d'euros, o sigui el 50%. D'aquests 6 milions d'euros, 3 milions els posa l'Ajuntament i els altres 3 milions la Generalitat. La Generalitat ha amenaçat a l'Ajuntament que amb el temps recorregut i veient que no fa cap inversió ni que fa cap moviment per fer la despesa a favor del barri, retirarà aquesta subvenció. I aquesta amenaça hi és fins a final d'any. La pregunta meva és, si això no tira endavant i l'Ajuntament es fa el borni, a més de no votar els mai més, que és una altra situació personal, quines accions podem fer els del barri contra aquest Ajuntament per inoperància? Una inoperància d'unes obligacions concretes que havia de complir. Sí, jo no els recomanaré mai cap acció contra ningú. Els recomanaré, perquè em parla vostè d'un problema que jo l'hauré d'estudiar, l'hauria d'estudiar, i disposat a estudiar, quan dic jo, que s'entengui, que vol dir la institució del cèdic, no el servidor, amb molta disposició a fer-ho. Sí que li puc dir que el que sí que sé és que els plans de barris, que va ser una mesura molt avançada, va quedar molt frenat per tota la crisi. Nosaltres des del síndic vam empènyer molt les primeres mesures del pla de barris i després vam demanar que hi hagués un altre pla que encara va quedar molt més escapçat per la crisi, que era el pla d'urbanitzacions no recepcionades. Tenia moltes per Catalunya sense serveis bàsics. Per tant, en part pot venir per aquí. Jo no conec el cas concret que m'està plantejant. Però el que vostè em diu, què podem fer? Dic, contra l'Ajuntament, no. A favor del barri, el que poden fer, si volen, entre les coses que puguin fer, és portar-nos tot aquest material al síndic, ara no només per telèfon, però per telèfon no m'ho enviarà, sinó per correu o una cita, i el que li puc garantir, primer, que al cap de 2 dies rebrà ja la referència de quin estudi estem fent, podrà seguir immediatament per seu electrònica, per la nostra web, ja han instal·lat un sistema i qualsevol persona de casa seva pot saber a quin tràmit està el seu expedient, si estan pendents que ens contesti l'administració, si no, etc. I entrem, amb abans de 15 dies l'administració tindrà la nostra petició, i a més, què passa amb això? Sigui l'Ajuntament, sigui també la Generalitat, com diu el web, ho hem d'estudiar, i després, quan rebem les respostes, és quan formarem un estat d'unió de resolució. Li vindrà un bon instrument que utilitzi el transmet o el síndic. Miri, jo voldria dir una cosa que està completament afectada a les coses tècniques que volia fer vostè.
Jo soc sempre de Tarragona i voldria explicar una mica el que passa quan se fan els castells per Sant Magí. Cada any, quan entren a la plaça, hi ha més gent, fins que va arribar el moment que la colla dels castellers de Vilafranca, amb un castell d'aquells tan pesats, no podien despenjar de la gentada que hi havia. Penses, si això ja es veia a mi, jo que no sóc entès en res, més a mi que algun dia això explotaria i no podria haver prou gent, això ja té gent capacitada a tenir això, sigui de l'Ajuntament i dels mateixos castells, que no passi això i com això, a totes les festes de Santa Tecla hi ha alguna cosa que no es pot traspassar. Senzillament li dic això, això ja es veia, saps el que vull dir? No és allò que diguis, ja es veu que es veia, no? La gent que hi entra ja es veu que no n'hi ha prou perquè després puguin fer espai. Sé que és un tema que li dic que és una mica diferent del que està explicant vostè, que és l'estèmic, però que li poso un exemple per tot, eh? No em demani per vos, sisplau. Primer tot... És una cosa tècnica, és una cosa que la veies i aquella gent no podien acabar de despenjar el castell perquè estava de voluntat de gent a fora. Són gent que porta una pinya impressionant i no podien baixar. Primer de tot, si vostè no hi entén, jo encara menys, eh? Jo no estic entenc, entenc molts. M'impacta molt els castells, em fa molta impressió, de vegades pateixo una mica, però això ja l'estic fent confessió quasi de psiquiatra, eh? Però no hi entenc. El que li garanteixo que nosaltres, primer, el que jo conec de l'oració de la segona queixa que va ser presentada, no hem entrat en la problemàtica de la construcció i del desmuntament, no sé si diu correctament qui és el tema exacte de la descàrrega de castells, però si no ho tenim hi podem entrar també a l'aspecte dintre la problemàtica que hem enfocat per a les festes d'aquestes en concret. O sigui, a vegades no és tècnicament, és una cosa d'organització, però si tampoc... No, segur que també hi ha tota una dimensió tècnica, seguríssim. I com això, doncs, això, el xiroi de les fèxies, el que podria acabar, això que no estava organitzat, també. És una part molt important, aquesta. Davant. Buenas tardes. Si recuerda, soy del parc Riu Clar, del Tòtem. Bueno, estuvimos hablando, usted tiene toda la documentación, estuvimos en Barcelona. El día 17 del mes pasado, en el pleno del ayuntamiento se aprobó que el tótem iba fuera, porque no tiene licencia. ¿Conec? Bueno, pero sí, pero el tótem está. El tótem está puesto. ¿Qué hi vaig dir fa poques setmanes? Corredor de fons, tranquil·la, analitzarem, hem vist... Les han demanat, han plantejat tot el temps, anar fora. Això ja li puc dir ara, aleshores no li podia dir, però ja hem acabat l'estudi, i ara esperi que ara s'ha d'aplicar-ho, que ho faci. Ja, el que passa, no sé, jo estic parlant con ellos, i me dijo que sí, però que si el dueño del tótem no lo quitaba, que lo tenía que quitar el ayuntamiento, però que no había dinero. Entonces, ¿qué pasa? Que si este señor no lo quita y el ayuntamiento no tiene dinero, ¿nos tenemos que seguir tragando el tot? No, jo li torno a dir que de moment ja, de la darrera conversa que hem tingut, ja tenim un grau més pujat, que ara hi ha tant la recomanació del síndic que ha d'anar fora, com l'acceptació en ple que ha d'anar fora, que això no ho teníem la vaga que vam veure anteriorment, i no fa pas tant, eh? Jo tampoc m'imaginava que era així tan ràpid, però sigui, anava a dir, sigui pacient. Anem a continuar en la mateixa direcció, perquè és evident que hi ha molt sovint, no només amb un tòtem, una construcció il·legal. El primer que ha de fer l'administració sols en diu multes coercitives. No estic parlant del tòtem ara, eh? Parlo en general d'urbanisme. Hi ha gent que les multes se les posen a clatell. Ah, hi ha una execució subsidiària, i això és el que anem a explorar. Per tant, no és el moment que el tema el tenim i el continuem treballant. Bueno, espero que no tarde mucho, porque... El que no li puc dir quan trigarà, entre les coses, perquè el síndic no és l'administració. Claro, lo que pasa es que tiene la luz, pusieron luz, que no tiene licencia para la luz, tampoco se no tiene licencia para nada. Está claríssim. Y dijeron que iban a retirar al menos la luz, pero no lo han hecho. Y bueno, y al final ha salido que tiene
una nota informativa que este tótem iba puesto en la autovía 7, no en la 11. O sea que está ilegal totalmente por todo. I ahí está puesto. No faré més que una error, però dir-li, hem anat avançant i continuem avançant en aquesta direcció. Gràcies. De vegades, si parlem un segon, sempre dic corredors de fons. No, no farem sprints. Em dic Antonio Núñez, que soc de la plataforma Facto Civil. Jo li voldria fer la pregunta si alguna vegada han explorat la relació entre les empreses que es dediquen a la venda d'alcohol i el patrocini de festes majors amb el canvi que s'està notant del model de festa major. No ho hem estudiat, m'acabo de notar, no ho hem estudiat. I sé que si allà, si no tinguessin alguna dada a fer feina, pel que em diu, pot tenir, ho dic amb tota la prudència del món, pot tenir una lectura més que dubtosa, que mereixeria actuacions molt més dràstiques que per la del síndic. Que sàpiguen que quan el síndic trobem qualsevol fet que és penal, va directe a fiscalia. Perquè això sí que ho tenim ben clar. I directe a la investigació fiscal i al procés corresponent. Però m'ho ha notat, eh? Bona tarda, gràcies per seguir. Soc Carme Badia, també de la plataforma Fars de Soroll. En relació amb aquesta pregunta de l'Antonio, com a curiositat, setmanes enrere es va fer públic un advertiment del síndic a l'alcalde de Tarragona per tema d'alcoholisme, de promoció de begudes, bueno, sanitat, però que l'origen era el síndic. L'alcalde de Tarragona, la seva resposta, no sé si us ha arribat, però és continuaré fent el que em sembli, per molt que em diguin. Davant d'aquesta resposta, què més es pot fer des del síndic? Gràcies. Desconec aquesta resposta, també m'ho acabo de notar, i... No poso gens en dubte, dic que ho anoto. Pensi que jo hem passat, no jo, nosaltres hem passat, vam tractar 50.000 qüestions. I jo, perdoni que li digui així, i si vol em pot donar totes les patacades que vulgui, no les puc conèixer totes, però sí que m'ho han notat i que ho veurem. Jo que de vegades vaig a un programa de ràdio i surto i dic, escolta, i això com es pot solucionar? I dic, ho estudiarem. Com que ho estudiarem? Vostè és el síndic, vostè ho ha de saber. No. Per una raó molt senzilla, que és impossible. I no em doni les gràcies, perquè estic fent la meva feina. I per això m'han elegit i per això em paguen. Una pregunta, potser deu tipus més de Nadal. El tema energètic preocupa tant els ciutadans com a les empreses per la seva productivitat. A Espanya s'ha posat un impost que li diuen de contra el sol per la no possibilitat de fer l'energia que pot consumir un, cosa que està fent a Alemanya, que ha baixat el seu cost energètic pràcticament a la meitat. Donat que Catalunya vol començar un nou camí, no és possible començar amb aquestes deficiències tan grans de productivitat que afecta a tot el conjunt de l'economia. Amb això, el síndic també hi ha de referir. El model energètic, com vostè diu, és un absurd, el que tenim. Va haver una marxa endavant amb el Zapatero, després va fer marxa endarrere al respecte. Estem amb un diferencial molt gran en quant a cost amb altres societats amb les quals econòmicament es diu que s'ha de competir, però sobretot estem també lluny d'un model sostenible i que sigui la més adient per una societat moderna. Però ens desborda moltíssim els camps d'actuació nostra, perquè és un tema internacional i aquest és de competència absolutament d'estat. Tota la legislació energètica és d'estat. Les factures que vostè sap d'electricitat que porten una sèrie de conceptes dels quals només una part que supera una mica el terç és directament el producte i tot això està regulat per estat. Hem intervenit en temes propers a això. No tant encara amb el que vostè pregunta és el model per a l'economia. Hem intervingut amb el dret dels subministraments bàsics. Això sí, hi té un informe al respecte del síndic i que l'hem fet
amb les empreses, amb les administracions, amb els sectors socials que estan en marxa al respecte. Hem intervingut en el tema conegut com pobresa energètica, que fa 7 anys en aquest país ningú en parlava. Puc dir-li amb orgull que en aquest moment a Europa hi ha una xarxa de síndics, perquè m'entengui, d'ombudsman, que es diu teòricament, d'energia, que la forma Regne Unit, Bèlgica, França i Catalunya, a fundar junts. D'allà nosaltres hem après, no tinc ni idea, el que és la pobresa energètica. I això que vam començar a practicar fa 7 anys, l'altre dia, fa un parell de mesos, a Sabadell ens vam reunir amb vora 50 entitats, i més de 300 persones que estan treballant per tot el territori de Catalunya amb aquesta dimensió. Per tant, són àmbits que sí que podem arribar, el que de la factura que rep la gent, el del subministrament, això sí, que l'Estatut de Catalunya va ser pioner quan va marcar que el síndic també intervingués, vull dir, al principi, empreses privades que donen serveis d'interès general, telefonia, tal, i li he dit que les empreses responen molt més ràpidament que les administracions. Els fa més basarda que les posem a la picota. Però el salt aquest que vostè fa, que és superracional i que pertany a un gran debat que crec que Catalunya hauria de tenir, entre altres coses, perquè no hauria de tenir tant si un és partidari com alguns diuen de marxar com de quedar-se. Perquè Catalunya és la locomotora. I el que és absurd és que no es mimi aquesta locomotora. Aquest és l'absurd més gran que estem existint econòmicament. Tinc una altra pregunta. Me dic Antonio, m'he dit altra vegada. Arrel de totes aquestes queixes que ha tingut vostè, suposo, pel informe que vostè presenta sobre soroll i sobre soroll a tota Catalunya, vostè té constància de quants plans d'usos ha generat això en els respectius municipis? Quants plans bruts? Plans d'usos. Ah, plans d'usos. No, torno-lo d'abans. Jo li vull dir quants n'hi ha a Catalunya. Li puc dir que sí, que ja hi ha mapes de capacitat acústica a les principals ciutats, menys, perdona, no és que he vingut aquí a criticar ningú, menys Tarragona encara, per això no és fàcil, i sí que hi ha més poders locals que a llocs més popularment s'estan posant les piles per entrar en el tema. Miri, tot la qüestió d'aquestes, que sembla com un guadiana, el tema del soroll, li donaré un tema que encara és més, per mi encara és més colpidor, com és el de les trampes que es fan per posar els fills en una escola determinada. Les trampes de l'empadronament. Fa 5 anys, així, encara n'hi ha, però ho anem reduint, entre les coses, amb la col·laboració dels poders locals. El mateix està passant amb els clubs. Jo no li dic que es farà així, ni molt menys, però que sí, que anant atacant els temes i anar traient límits al respecte, tant perquè venen per normativa, venen perquè hi ha associacions, venen perquè els dins van venent, ho anem reduint, això sí. I serem una societat moderna, quan la gent entengui que el dret al descans és un dels drets més importants que existeix. Si no hi hagués res més, 900-124-124, sisplau, facin córrer. I moltes gràcies per la seva assistència.